Bona tarda a tots i totes. En primer lloc, benvinguts als que no sou estudiants de l'Autònoma, que he vingut acompanyant a les persones a les que avui lliurarem el títol de doctor i premis extraordinaris. Penseu que per nosaltres és sempre una ocasió estupenda pels que veniu aquí a l'Autònoma, perquè conegueu una miqueta el campus i també perquè sapigueu que com a universitat és un orgull per nosaltres l'acte que farem avui. Aquest acte no estava previst fer des de fa anys, simplement la gent que feia la tesis doncs venia a l'escola de doctorat i recollia el títol de doctor, i nosaltres hem decidit que això se li tenia que donar alguna mena de reconeixement una miqueta més formal, perquè entenem des del punt de vista acadèmic que la tesis doctoral és el màxim nivell acadèmic que una persona pot assolir des del punt de vista de graduació, i per tant creiem que per nosaltres és un orgull. Deixeu-me dir que com a Universitat Autònoma en aquests moments la nostra universitat lidera el nombre de títols de doctor i de tesis doctorals realitzades a l'estat espanyol. El curs acadèmic passat vam llegir i defensar amb èxit més de 1.100 tesis doctorals. Això per nosaltres és un orgull, fins al punt que això ens ha significat fer aquest tipus de cerimònia doncs, dos cops l'any, perquè si el féssim un cop l'any el nombre de... Perdoneu, perquè m'estan trucant tota l'estona i deu ser la rectora que avisa que ve... Deixeu-me posar en silenci. El que us estava dient era que el nombre de tesis doctorals que estem defensant a l'Autònoma, no solament quantitativament, sinó també des del punt de vista de qualitat, és quelcom excepcional. I així ens ho estan reconeixent tots els indicadors, els índexs, els rànquings, que des del punt de vista de recerca posiciona la nostra universitat en un lloc preferent del conjunt de les universitats de l'estat espanyol. Des d'aquest punt de vista, per tant, també fer èmfasi amb que per nosaltres les tesis doctorals que es realitzen no solament són diguem-ne motiu d'orgull per la qualitat o quantitat, sinó també perquè els índexs que tenim de producció científica entesa com a publicacions, participacions en congressos, participacions en projectes, etc., en bona mesura ve vehiculitzada per aquest conjunt dels 1.100 doctors que cada any acaben la seva tesis, tots ells amb resultats de producció científica que són el que permeten situar la nostra universitat en la situació que estem en aquests moments. Per tant, en primer lloc, doncs, reconeixement, benvinguda, i també agraïment ara sí adreçat a tots els doctors que avui rebran el títol, perquè gràcies a ells la nostra universitat està en els nivells en què està en tots els indicadors de producció de recerca. Deixeu-me també afegir que la gent que ha fet la tesi a l'Autònoma, el que volem, i després la vicerectora d'Estudiants i presidenta d'Alumni doncs, parlarà d'aquest tema presentant l'associació Alumni, però això m'ha dit que ens agradaria que estiguéssim en una situació similar a la que tenen moltes universitats del món anglosaxó, en el que un diu amb orgull on ha estudiat o on ha fet la tesi i se sent, diguem-ne, molt vinculat en els seus orígens de formació acadèmica, i per això creiem que és molt important aquesta xarxa alumni d'antics alumnes de la nostra universitat, no solament perquè se sentin membres d'una comunitat, sinó també perquè creiem que més enllà del doctorat, doncs la formació contínua és quelcom important a la vida professional de tots els nostres egressats, i creiem que més enllà de la tesi doctoral i dels destins professionals que cadascú tingui en l'àmbit professional de la indústria, de l'empresa, de l'ensenyament o de la recerca, la Universitat Autònoma tindrà segur coses que oferir a tots els que han estudiat a la nostra universitat, i el vincle a través de l'associació Alumni creiem que és la manera en la que us podeu sentir vinculats a la nostra institució i poder participar de les activitats i de les coses que us podem oferir. En primer lloc, donar-vos la benvinguda. Jo el que m'agradaria és compartir com tres reflexions molt, molt concretes amb tots i cada un de vosaltres. Són tres reflexions que podríem resumir com amb tres paraules, no? La primera seria una felicitació, la segona una aportació i la tercera una vinculació. I m'explico. En primer lloc, el que toca i el que és de rebut avui és felicitar-vos a tots els que esteu aquí.
els doctors i doctores, però també els familiars, els amics, els directors i directores de tesi, degans, que també n'he vist alguns, i deganes, i per tant tots aquells que heu pogut fer possible que avui repartim els títols que repartirem de doctors i doctores. Per tant, el primer que s'escau és felicitar, i felicitar sobretot en un moment que jo entenc que és un d'aquells moments que marquen la trajectòria personal de les persones, no? Perquè recollir el que avui simbòlicament és, no? el títol, bueno, el títol material de doctors i doctores, però porta una càrrega simbòlica. Jo penso que de manera paradoxal és una càrrega simbòlica en el sentit que es tanquen etapes de la vida però també se n'obren, no? El fet d'avui que us lliurem els títols de doctors i doctores, si ens ho mirem des d'un punt de vista acadèmic, es tanca una etapa, una llarga etapa a la trajectòria acadèmica, obteniu el màxim reconeixement que es pot obtenir dins el que és el món acadèmic, i per tant, no? Allò que us ha anat acompanyant en els darrers anys a vosaltres i al vostre entorn des d'un punt de vista familiar, amistats, etcètera, no? Que sempre està present encara que no la facis, no? La tesi sempre ens acompanya, no? Fins que finalment l'acabem, la lliurem i la defensem, i de cop i volta doncs ens deixa d'acompanyar, no? Per tant, en primer lloc, felicitar-vos perquè tanqueu aquesta etapa des d'un punt de vista acadèmic. Si ens ho mirem des d'un punt de vista professional, no es tanca una etapa, sinó que se n'obre, no? Tenir el títol de doctor i doctora doncs obre portes des d'un punt de vista professional, i malgrat que molts cops ens puguem pensar, i ara que sóc doctora o ara que sóc doctor, què? No? Què passa amb la meva vida? Veig alguna cara que diu, sí, no? I ara què passa amb la meva vida? Segurament la reflexió immediata és precipitada, i el que hem de deixar és que passi una mica el temps, i segur que el fet de ser doctors i doctores influenciarà positivament en la vostra trajectòria professional, no? I des d'un punt de vista vital, no? O personal, i parlo una mica en clau la meva experiència, però crec que és compartida en aquestes situacions, es tanca una etapa a la vida, no? És a dir, un cop ja has finalitzat el període de la tesi doctoral, inevitablement, no? La vida, no? La quotidianitat canvia, perquè és allò que us deia abans, no? Que ens acompanya durant molts anys, no? La tesi que sempre està present, no? I quotidianament, encara que no ens hi posem, la tenim molt present. Quan s'acaba la tesi, quan es presenta i es defensa la tesi, quotidianament i vitalment, doncs és un tancament d'una etapa per iniciar-ne una altra, de continuïtat, no de discontinuïtat, però sí que hi ha un canvi de plantejament vital en moltes ocasions, no? Per tant, la primera idea era aquesta triple felicitació per aquestes portes o per aquestes etapes que es tanquen i que s'obren, i en tot i cada un d'aquests tres casos jo penso que és positiu, no? El poder tancar i obrir aquestes etapes. La segona idea que jo volia compartir amb tots i cada un de vosaltres la resumia amb aquesta paraula de l'aportació, no? O el valor. El fet que avui doncs sigueu tots doctors i doctores, i que sigueu doctors i doctores per la Universitat Autònoma de Barcelona, és sens dubte una gran aportació per a la universitat. Independentment de que feu una carrera acadèmica o que feu carrera professional fora de la universitat, tots i cada un de vosaltres heu contribuït i contribuïu a augmentar el que en termes sociològics podríem dir el capital social i el capital cultural de la universitat. Sou un valor afegit per a la universitat, ho deia també el doctor Armand Sánchez, i evidentment nosaltres ens sentim molt orgullosos, i no ens queda més que agrair-vos, no? Diguéssim, aquesta aportació que feu a la universitat amb les vostres tesis. En aquest sentit, aquells que seguireu o seguiu, esteu seguint en el que és una trajectòria més acadèmica i seguiu vinculats professionalment a la universitat, a banda del que heu reportat a la universitat en els resultats de les vostres recerques, també contribueix moltíssim a enriquir el que és la docència i el que és la recerca per la Universitat Autònoma, no? La recerca enriqueix la docència, i la docència també genera nous interrogants per la recerca, no? Per tant, en aquest sentit és una gran aportació, doncs, que avui puguem celebrar que ja sou doctors i doctores. I aquells que teniu una trajectòria professional externa o fora de la universitat, que no està estrictament vinculada en el que és aquesta recerca més acadèmica,
també ajudeu i també aporteu molt a la universitat, perquè ens ajudeu a mantenir el contacte o la connexió amb el territori i amb l'exterior, no? Més si voleu en termes de transparència. Malgrat que no es concreti ni es vinculi amb cap conveni específic, el fet de que sigueu doctors i doctores per la universitat i que estigueu exercint professionalment a fora, a nosaltres també ens enriqueix, i ens enriqueix moltíssim, i per tant també ho veiem com una aportació. Aquesta era la segona idea, no? Aquesta idea del retorn que vosaltres feu a la universitat i que nosaltres us volem agrair. I finalment, la tercera idea que jo volia compartir avui amb vosaltres era aquesta idea de la vinculació, que és una vinculació, i també ho apuntava el doctor Armand Sánchez, no? És una vinculació que a mi em porta a donar-vos la benvinguda, i donar-vos la benvinguda com a alumni a la xarxa alumni. És a dir, volem de totes que seguim vinculats, independentment de quins siguin les vostres expectatives o les vostres trajectòries professionals. El que avui també volem aprofitar per demanar-vos és que seguiu vinculats amb la universitat, de la manera que us encaixi o que us sembli més oportuna, però que us convidem a tots i cada un de vosaltres a que formeu part d'aquesta xarxa alumni. De fet, des del moment en què finalitzeu les vostres tesis ja entreu a formar part de la xarxa alumni, i després doncs, hi haurà diverses maneres en què us podreu vincular de la xarxa, amb més o menys intensitat, amb algun tipus d'activitat o amb unes altres, però sí que ja és indiscutible que ara ja formeu part d'aquesta xarxa alumni que estem construint, que volem que cada vegada sigui més gran i més àmplia, i que no té cap altre objectiu que el fet d'enfortir el que és el valor acadèmic i el prestigi social de la universitat. I entenem que això ho hem de fer entre tots, entre totes les persones que anem passant per la universitat, que formem part de la universitat i que anem eixamplant aquesta xarxa que està configurada a totes aquelles persones que s'han vinculat en un moment o altre activament des d'un punt de vista acadèmic a la universitat, i que ara que el que us demanem és que seguiu vinculats a nosaltres, no? Que trobareu la manera de fer-ho en funció de les vostres interessos, de les vostres necessitats, però que ara, avui, ja formeu part d'aquesta xarxa, no? Per això, i per donar-vos aquesta benvinguda, quan després us anem cridant, no? I us lliurem els títols de doctors i doctors, també us lliurarem un petit obsequi des de la xarxa alumni, en què, bueno, expliquem amb un petit flyer, per dir-ho d'alguna manera, expliquem què és això de la xarxa alumni. Hi haurà un petit obsequi, i d'alguna manera el que volem és que tingueu present, no?, que existeix aquesta xarxa, que tots ja en formeu part, que sou molt benvinguts, que ens agrada molt poder-la fer créixer també amb doctors i doctores, i que a partir d'aquí vosaltres mateixos, doncs, aneu valorant amb quina manera voleu seguir col·laborant amb la universitat. Nosaltres estem treballant amb una xarxa alumni que té és com dos grans línies de treball. Una és aquesta vinculació més, si voleu, emocional amb la universitat, i ofereix tota una sèrie d'activitats des d'un punt de vista social i cultural, i l'altra és una vinculació més en termes materials, si voleu, en què oferim una cartera de serveis que el que pretén és poder donar resposta a les necessitats que generen un cop has finalitzat una etapa acadèmica a la universitat, ja sigui grau, postgrau, màster o doctor, i oferir-vos, no?, doncs una cartera de serveis que pot donar resposta a les necessitats que s'obren ara a la vostra vida, no? I després també hi ha la voluntat de treballar la xarxa amb aquells que tenen ganes no tant de rebre des de la universitat, sinó de retornar, no? De poder retornar, de poder reconnectar amb tot el que han anat rebent fins al dia d'avui des de la universitat, i ara doncs senten doncs les ganes de poder retornar a la universitat, ja sigui doncs proposant activitats, dinamitzant activitats, participant en alguns actes, etc. No? Per tot això, doncs, benvinguts, no? Aquesta era la tercera idea, la de que volem seguir amb aquesta vinculació, donar-vos la benvinguda a la xarxa alumni, dir-vos en definitiva que jo no volem que sigui un punt i final l'acte d'avui de la vostra relació amb la universitat, sinó un punt i seguit, que esperem que sigui un punt i seguit molt continuat, i que per això doncs quan recolliu els vostres títols us donarem aquest petit obsequi, perquè aneu vosaltres mesurant i valorant quina és la vinculació que voleu continuar mantinguent amb la universitat. Així doncs, que felicitats, gràcies per l'aportació i benvinguts a la xarxa alumni. Per mi és un plaer. Els doctorats jo crec que són una fita molt important amb el que és el treball i el futur dels professionals en aquest país i a tot arreu,
I per tant, és un plaer poder avui fer possible que un munt de persones sigueu nomenades, diguéssim, doctors i entreu als vostres cossos de doctors. No és tant pel títol, que és un plaer i una satisfacció, perquè el doctorat és dur, molt dur. Jo sé que les famílies que els heu patit i els heu aguantat, segurament haureu dit, por fin, ens lliurem d'aquest pes. Perquè realment, vull dir, pateixen, l'hem patit tots els que hem passat per aquesta fase, tensió, quan s'està treballant i una cosa no et surt, quan estàs trobant coses interessants, tens un gran plaer, i després quan l'escrius. L'escriure la tesi és un martiri. És veritat que avui amb el sistema de publicacions la cosa sembla que es faci menys feixuga, però sempre intentar relacionar-ho tot, intentar estructurar-ho, és una feina que requereix moltes neurones, que les has d'interconnectar i que requereix, sense cap dubte, una gran capacitat d'anàlisi, d'estructuració i després d'arribar a conclusions. Sí, és cert que hi ha un tutor, és cert que hi ha un director al costat, per tant, una persona que t'ajuda, que et segueix, però el treball de fons, el treball de dia a dia, el fa cada un de vosaltres. Per tant, moltes felicitats perquè heu arribat fins aquí. I ara és evident que comenceu una etapa nova. Aquells que estigueu ja treballant en un centre de recerca, en un departament, en una unitat, el que sigui de recerca, i vulgueu continuar en aquesta línia i tingueu les possibilitats de continuar en aquesta línia, evidentment us serà més fàcil perquè és continuar una dinàmica que ja la teniu molt, diguéssim, molt a l'interior i esteu molt acostumats a fer-ho. Però molts de vosaltres comenceu una etapa radicalment diferent, en un altre país, en un altre lloc del nostre país o en una altra professió, o sigui, en una altra cosa que no és la d'investigador, vull dir, no una altra professió, sinó una altra cosa que no és la d'investigador. I aquestes fases acostumen a ser interessants, però en molts casos angoixants també. Per tant, desgraciadament, les nostres universitats, els nostres centres de recerca que són potents, avui hem tingut la satisfacció a l'Autònoma de tenir un rànquing en què tornem a estar classificats en primera posició de totes les universitats de l'Estat. En aquest sentit, és una satisfacció, però tots nosaltres, que hi ha molt bons investigadors que aconsegueixen grans quantitats de projectes amb volums econòmics importants, no som capaços d'absorbir tot el talent que avui hi ha reunit en aquesta sala. Per tant, ens hem d'allunyar moltes vegades de persones estimades, de grans professionals, de grans investigadors que tenen que buscar la seva sortida en un altre lloc. I això realment t'encongeix el cor. Per tant, per mi, avui és un dia de satisfacció i és un dia de pena, perquè no puc, com rectora d'aquesta universitat, no tinc la possibilitat de poder garantir a molts de vosaltres la possibilitat de quedar-se aquí. Cada un pot marxar voluntàriament, però molts marxeu perquè no teniu sortida. I això és una punyalada trapera. I desgraciadament, en aquests moments, encara les nostres autoritats els costa entendre que sense universitats, sense investigadors, sense treballadors de la ciència, ciències socials o ciències de tot tipus, evidentment, no hi ha futurs en una societat. La societat requereix de tots i totes els que esteu en aquesta sala per continuar avançant, per continuar traient coses noves per la salut, per les ciències socials, per la pobresa, per, en definitiva, per tots els sectors, per exemple, per un tema molt important, que ara fa un moment en parlava també amb una gent, que és que cada dia som més vells
i per tant cada dia aquesta societat s'està envellint i necessitem solucions socials, solucions de salut, etc. I per tant és evident que aquesta línia queda en molts casos truncada. Jo ho reivindico i aquí sobretot doncs, els que estem en aquesta taula segurament donem la pallissa cada dia en les nostres autoritats perquè entenguin que la universitat se l'ha de cuidar. És una joia una universitat. És evident que ens han de demanar comptes i hem de rendir comptes del que fem, perquè a més els diners són diners que arriben majoritàriament de tots nosaltres, de les nostres butxaques amb les nostres taxes, per tant són diners públics. I és evident que hem de rendir comptes i se'ns ha d'estirar de les orelles si les coses no les fem ben fetes, però se'ns ha de donar finançament per poder treballar i per fer possible que tots i totes els que esteu en aquesta sala tingueu l'oportunitat de continuar amb allò que us agrada. Per tant, insisteixo, és un plaer i us felicito amb tot la meva força, també a pares, mares, companys i companyes d'aquests doctors, que sense cap dubte per vosaltres també ha sigut un sacrifici i és avui un plaer poder estar aquí per rebre el títol amb els vostres fills o amb la vostra companya o el vostre company. Però paral·lelament, repeteixo, és una pena que alguns de vosaltres tingueu que deixar-nos. Sapigueu que qualsevol possibilitat, per remota que us sembli, que us penseu, que sapigueu, que escolteu de qualsevol, que hi hagi de que us puguem acollir, ho farem. Jo tinc el compromís amb tots i totes els que esteu aquí, i el vicerrector i la vicerrectora igualment. Esteu segurs que farem tot el possible perquè no marxeu. És evident que si trobeu un lloc més interessant, que sigui més potent, perquè n'hi han molts, evidentment, us felicito si el podeu assolir i podeu anar-hi. I tindreu també el nostre recolzament per acompanyar-vos. Però en aquelles possibilitats que, per remotes que us semblin, plantegeu-les, veniu, buscarem solucions i intentarem posar-vos a la casa. Sou de l'Autònoma, volem que continuem sent de l'Autònoma i per tant els que ara que feu postdocs en el món espero que sempre sigui possible que retorneu. L'Autònoma us desitja aquí dins. És veritat que el passar per altres llocs del món us serà molt útil i us ensenyarà d'altres formes de treballar, d'altres formes d'aprenentatge i sense cap dubte d'altres temes tècnics, socials, científics, etc., que us ajudaran a ser cada dia més grans, més formats en la vostra línia. Per tant, els que marxeu amb la intenció de tornar, torneu, us esperem i farem tot el possible perquè us reincorporeu a casa nostra. Espero que els temps siguin una mica millors i que tinguem més possibilitats de les que tenim ara. Sense res més, felicitar-vos a tots i a totes i desitjar-vos el millor en el món que vosaltres busqueu, construïu, creeu i on allà on pugueu treballar, on vulgueu treballar, que sigui el millor que trobeu i que compteu sempre que per qualsevol ajuda amb la vostra feina, qualsevol ajuda amb el vostre futur professional, ens tindreu aquí. Estarem avui, estic jo, demà estarà un altre rector o rectora, però sense cap dubte l'Autònoma és casa vostra i seguirà sent casa vostra sempre. Us esperem, us desitgem el millor i ara ja dono per començat l'acte des del punt de vista de la recepció de títols i de tot el que hi hagi. Gràcies. Bona tarda a tots. Jo, en primer lloc, m'agradaria excusar el president del Consell Social, ja que avui no ha pogut venir perquè és fora per raons de feina, i per això doncs, avui tinc la gran sort i honor de compartir amb vosaltres aquesta cerimònia i poder-vos entregar el títol de doctor i els premis extraordinaris, acte que posa en valor el coneixement i l'esforç de tots els que us doctoreu.
Per aquells que no conegueu el Consell Social de la UAB, dir-vos que és l'òrgan de participació de la societat en la universitat, un dels aspectes més importants que ens guien a treballar en l'apropament de la universitat i la societat en accions de nexe i valor. Sens dubte, vosaltres, els nous doctors, sou una vàlua molt important d'aquesta cadena, per tot el que podeu aportar a la universitat, les empreses i la societat en general. El capital humà és el valor principal de la UAB i els nous doctors són un element indispensable per continuar en les línies d'investigació d'excel·lència. La qualitat del doctorat és un indicador distintiu que caracteritza les millors universitats d'investigació i la nostra és líder en recerca a nivell català i espanyol. D'aquí la importància de la tasca de la UAB per garantir el suport als nous investigadors i de fomentar la creació de programes de doctorat de qualitat internacionals que facilitin el nou accés als doctors a grups d'investigador punters. Tot això sense oblidar que sou alumni de la UAB i, per tant, els nostres ambaixadors allà on estigueu. Des del Consell Social estem convençuts de la importància de l'alumni. Per això hem participat des de l'inici en l'impuls del projecte, prenent-ne part activa, i és la nostra voluntat continuar donant-li el nostre suport, perquè tingueu en la UAB un punt de trobada on retornar, compartir, retrobar-vos i buscar suport, aliances i partenariats. El sentiment de pertinença a la universitat neix sobretot de les conquestes teixides al llarg dels anys i de les experiències compartides, i us emplacem a que porteu aquesta universitat allà on sigueu, mantenint els vincles creats. Comptem amb vosaltres, nosaltres, a la vegada, i serem per tot allò que necessiteu. I ja per acabar, dir-vos que no fa gaires anys, 5 anys, jo estava al vostre lloc i recordo perfectament aquesta sensació. Per un costat, d'alliberament pel tancament d'una etapa, una etapa dura, i per l'altre, d'incertesa davant la nova que s'inicia. Mirant-m'ho en perspectiva, us diria que convertiu aquesta incertesa en confiança, confiança en vosaltres mateixos per construir el vostre propi projecte. Heu après dels millors i de la millor casa, la UAB. Per això, no tinc cap mena de dubte de la resiliència que porteu per bandera. Teniu, per tant, les eines i les aptituds. Només em falta dir-nos, confieu que podeu aconseguir-ho. Felicitats i molta sort. El professor Molina ens farà una conferència que porta per títol L'ètica més enllà de la recerca. Magnífica rectora, vicerrectors, autoritats acadèmiques, doctors, doctores, i senyors, senyores, esteu aquí. En primer lloc voldria agrair la invitació per formar part d'aquest acte. La Maria Victòria Nogués, secretària de l'Escola de Doctorat, em va suggerir parlar de la recerca, de l'ètica de la recerca, un tema del que m'ocupo a la universitat, cosa que fem normalment amb els postdocs, amb els doctorants, i potser era un bon moment parlar també d'aquest tema amb vosaltres que avui us gradueu. Llavors hem preparat una petita presentació que espero que us agradi i que us faci reflexionar i que sigui d'utilitat pel futur. Ja veieu que parlem de l'ètica a la recerca però fent servir el WhatsApp. És veritat que avui és un dia dels doctorants però també és un dia dels pares. Els pares, les parelles, esteu per aquí. On tenim l'Eliot? L'Eliot on el tenim? El tenim allà dalt? Vale. Llavors jo ara parlem primer dels pares i no de les parelles. Després anirem a les següents generacions. La Josefa, t'animes, Josefa, a hablar un poquito? Pregunta, hago una pregunta. Tu, què valores has intentat? ¿Dónde está tu hija, por cierto? ¿Dónde está tu hija? Marta Villarroel. No te veo, aquí estás. Sí, sí. ¿Qué valores? Míralo un momentito, miradla, ¿no? Sí. Los padres. Ya sabéis que las parejas ya tenéis que dejar de mirar y concentraros en el Josefa. Josefa, ¿qué valores has intentado transmitir a tu hija? Bueno, siempre, fundamentalmente la capacidad de sacrificio. Muy bien. La dedicación, ¿no?
el hacer las cosas con la mayor excelencia posible, hacer las cosas bien, ¿no? Y eso tanto ella como su hermana Noelia, que hoy no está aquí porque está en Suiza también luchando por sus causas, ¿no? Pues nuestras dos hijas en ese aspecto pues hace que estemos orgullosos, muy orgullosos de ellas. Marta es una persona muy, muy íntegra en ese aspecto y siempre ha estado muy, trabajando muy en profundidad por sus estudios. Yo sobre todo quería hoy hacer mención a mi marido, a su padre, porque desgraciadamente ya no está entre nosotros y eso hace que hoy sea un día hubiese estado muy orgulloso, muy orgulloso. Un día especialmente emotivo, pero de allá donde esté estoy segura que está muy orgulloso de nuestra hija. Aquí estamos. No puedo seguir más. Venga, gracias, gracias a... Amador, Amador, ¿te animas o Amador, lo tienes a tu lado? ¿Sí? ¿Te animas? ¿Dices algo? ¿Dónde tienes a tu hijo o a tu hija? ¿Dónde están? Aquí está. Es Rubén. ¿Qué has intentado con este muchacho? Pues hemos intentado en principio hacerlo una buena persona y después un buen estudiante. Claro que sí. Cosa que no se ha hecho. Muy bien, muy bien. Aquí, gracias, Amador. Adela, ¿te animas? Sí, me animo. Al final sí, ¿eh? Al final sí. Me animo. Sí, Rubén ha sido un chico siempre muy estudioso, muy trabajador. Ha sido una persona con mucho empuje en cuanto a estudios. Le hemos inculcado que fuera precisamente luchador y desde luego no nos ha defraudado. Vale. Estamos muy orgullosos de él. Muy bien, así me gusta, ya ves. Venga, vamos acabando. Yo creo que tenemos por aquí a Luisa, ¿no? La tenemos por ahí, por la izquierda. ¿No la teníamos por allí, a Luisa? ¿O se ha ido ya, Luisa? Está ahí, está aquí. Mira. Está escondida. Elliot, ¿la ves? Luisa, ¿dónde tienes a tu hija? Mi hija está aquí. A ver, ¿dónde la tenemos? Allí estás, Luisa, escondida, Luisa, lo más lejos posible, ¿no? Sí, hasta el final. Bueno, ¿qué has intentado hacer con tu hija? ¿Qué valores? ¿Qué valores le he dado a mi hija? Los primeros valores que le he dado a mi hija es que sea buena persona. Exactamente. Esos son los primeros. Los segundos, mi hija se ha sacrificado muchísimo para sacar lo que ha sacado. Y le he dado la educación que me dieron a mí mis padres, que es lo principal. Ser buena persona y ser una persona que sea un poco caritativa y un poco noble, que es lo principal. Impresionante. Muy bien, pues muchas gracias, Luisa. Yo creo que se merece un aplauso. Bueno, para no alargarnos, si os parece, le pasamos la palabra a la próxima generación de doctoras de la universidad. Yo creo que tenemos por aquí a Irene. Irene debe estar por ahí. Mira, tenemos a Irene. ¿Ves a Irene? Elliot, es una niña. Bueno, Irene, a ver, ya que eres hija de doctoranda que recibirá hoy, ¿tu madre qué te ha dicho tu madre? A ver, mírala. Pues que me esfuerce mucho y que en el día de mañana pues que seré una niña de provecho y que yo de mayor quiero ser como mi madre porque se esfuerza mucho y se merece mucho este título. Muy bien, escucha. Bueno, Irene, te queremos en la autónoma, ya lo sabes, ¿eh? Muy bien, pues muchas gracias a todos los padres. Algunos de vosotros me he dejado, estáis por ahí, pero bueno, la próxima vez, con los nietos. Muy bien, con esto os quería decir básicamente esta cuestión. Pensad que los padres, a nosotros, a los que nos doctoramos, os doctoráis hoy, básicamente nos han intentado transmitir los valores que han ido diciendo. A ser buena persona me ha gustado mucho, ser generosa, ¿no? O sea, respeto, parlan bé, comportat. ¿No? No digues mentiras, ¿no? Honestidad, ¿sí o no? Sigue responsable, eso también ha salido por ahí, ¿no? Comparte, yo creo que ya lo habéis dicho alguno de vosotros. Bueno, el estalviar no ha salido por ahora, pero el consumo ya sabéis. Alguno de vosotros, no sé si Amador o Adela, el que trabajan, se han esforzado, la perseverancia, ¿no? No sé si os dais cuenta
también una cuestión que no ha salido, pero que estaréis de acuerdo conmigo, la casa, la familia. En definitiva, los padres nos han dado valores de la mejor manera posible para intentar navegar por el futuro en el que estamos hoy. Entonces, con perdón para los geógrafos que hay en la sala, que seguro que hay unos cuantos, esto es un portulano del siglo XIV, hecho por un judío mallorquín, también hay portulanos italianos, ya sabéis, es el Mediterráneo. Básicamente son mapas muy detallados, muy exactos, pero basados no en satélites, sino basados en la experiencia, en los viajes que han ido bien, en lo que es la información inmediata. Ya veis que básicamente es Europa y el Caspio y un poco el Brexit, pero básicamente el nombre es Mapa Mundi. Es un poco lo que han hecho nuestros padres con nosotros, con nosotras. Nos han dado unos valores para manejarnos en el mundo. ¿En base a qué? A lo que ha funcionado, a su experiencia, a lo que han aprendido, a lo que creen que es bueno. También he puesto una rosa de los vientos portuguesa, que está arriba allá a la derecha, como podéis ver, que indica la dirección. Entonces, este mapa que Luisa, que Amador, que Adela, que Josefa, ¿cómo te llamas? Por cierto, la madre de Margarita, intentan transmitir a sus hijos. De hecho, es un mapa hecho de un mapa muy sólido que no se cambia, como sabéis, con permiso de los sociólogos que hay en la sala. Un mapa que no se cambia, pero es un mapa para un futuro que ya no existe. Es un futuro completamente diferente. Como podéis ver, en lo que sería el epítome, ahora me he pasado al castellano, el epítome del futuro sería el WhatsApp. O sea, allá on hi havia fidelitat, treball dur, continuïtat, que són els valors que estaven dient els nostres pares, ens trobem flexibilitat o precarietat, si voleu, discontinuïtat a la feina. Allà on hi havia família, comunitat, generositat, ens trobem amb individualisme, l'individualisme que és la nostra societat, i és un individualisme connectat i això, com us deia, el WhatsApp seria el clàssic exemple de milions de missatges, no, constantment. No? Com a casa, i aquí la rectora ho ha dit, què tenim? Pues mobilitat, de vegades mobilitat positiva per aprendre, de vegades mobilitat forçada per feina en uns altres llocs. I bueno, també seria, i molts altres conceptes que podríem entrar dintre del que anomenem aquesta societat líquida, en el sentit que moltes de les coses que pensaven que eren, diguem-ne, estables, ho han deixat de ser amb aquesta societat. Però el futur no és tan negatiu. És veritat que tenim competència global, ja sabeu que els que feu recerca esteu en el mercat o món més competitiu, si no que ho digui el vicerrector, això és una competència global, 24 hores al dia, o sigui, és un món ultracompetitiu. També fent servir de manera intensiva aquestes tecnologies que fan que la nostra diversitat i les nostres opinions siguin menys tolerants. Possiblement aquest concepte de bombolles d'internet o la idea de que cada vegada ens arriba la informació més filtrada d'allò que volem sentir, d'aquelles persones que són com nosaltres, el que provoca processos de radicalització, processos de falta de flexibilitat i de tolerància. La supersocialització, estem tot el dia posant emoticons per tot arreu amb aquest individualisme connectat que ens treu una mica, tenim milions i milions d'interaccions amb màquines. Jo crec que Facebook té, això m'ho diran millor els enginyers de la sala, crec que és una quarta part de la societat del planeta ja dintre del seu sistema i amb totes les seves relacions, imagineu, una quarta part de la població total del planeta ja està a Facebook i això amb totes les seves... I és un món també que és veritat, amb menys seguretats. Però contra aquestes inseguretats tenim una cosa molt, molt bona, que ho ha dit la rectora, si aquesta combinació de flexibilitat mental, que encara els humans la tenim, combinada amb una forta tecnologia. Aquesta combinació encara els de Google no poden amb ella. O sigui, aquesta combinació de gent flexible, gent capaç, gent versàtil, fent servir una tecnologia de manera intensiva, et permet competir doncs, amb aquest món tan difícil i global com és amb el que vivim. També és un món per construir i és aquesta és part d'una mica de la vostra responsabilitat. La bona notícia, sabeu quina és? La bona notícia és que ens queda una cosa, en aquest món líquid ens queda una cosa. Us imagineu quina cosa ens queda? Els doctors, sou flexibles, versàtils,
intel·ligents, brillants, no? Què ens queda? Ens queda una cosa molt senzilla, que són les institucions. D'acord? Penseu per un moment, els que esteu aquí, les vostres coneixences. Coneixeu gent de tot el món, o no? Per fer el doctorat coneixeu gent de tot el món. I gent que sou d'una altra part del món coneixeu gent de Catalunya. O sigui, aquesta diversitat, qui te l'ha donat? La institució, una universitat pública, t'ha donat aquesta possibilitat de conèixer gent molt diversa de llocs del planeta molt divers. D'acord? I també vull recordar que aquesta institució té uns valors profundament democràtics que estan als seus estatuts i que ara són valors que potser caldria que altres prenguessin nota, com mireu, senzills, però que els trobem a faltar a la nostra societat. La llibertat, la democràcia, la justícia, la igualtat i la solidaritat. Aquests són els valors que inspiren aquesta institució, que és la Universitat Autònoma de Barcelona. A mi el que em toca és parlar, com sempre, de la recerca. Últimament és monotema, amb la secretària de l'Escola de Doctorat. Parlem d'aquest tema i parlem molt, i s'ha de parlar més. Però penseu, i el missatge d'aquesta petita xerrada és que penseu que els valors que heu fet servir a la vostra recerca potser són els valors que es poden ancorar en aquest món tan líquid. Quins són aquests valors? Són els valors dels nostres pares. Llibertat. No es pot ser brillant sense ser lliure. La honestetat comporta bé, sigues respectuós, digues la veritat. La honestetat, declarar els conflictes d'interès. Això els que feu recerca ja ho sabeu, forma part de la vida quotidiana, has de declarar els teus conflictes quan avalues, quan presentes projectes, quan presentes articles. Sí, forma part de la nostra manera de treballar, tant de bo això estigués a altres àrees de la vida. I la responsabilitat amb la societat, la responsabilitat amb els nostres companys, amb els nostres tutors, amb els nostres doctorants i amb la gent que ens envolta. Llavors, aquest és el missatge. Potser l'ètica una mica més enllà de la recerca. Podeu fer servir aquests valors que us ha ensenyat, que heu après en aquesta universitat o que heu exercitat en aquesta universitat, doncs per continuar amb la bona direcció. I res més, simplement aprofitant que comentava el tema alumni, jo havia preparat una última tasca, no estava coordinat, però que l'autònoma és casa vostra. Moltes gràcies. Comencem amb el premi de doctorat de Ciència dels Aliments. El premi de doctorat és per la doctora Idoia Codina Ferrelló. L'obra recorda. El premi d'una editora és per Jordi Coromines Galbanys. Pel programa de doctorat de Sociologia, el premi solidari és per Irene Cruz Gómez. Pel programa de doctorat de microbiologia, el premi extraordinari de doctorat és per la doctora Andrómeda Celeste i Gómez Camacho. Pel programa de doctorat de producció animal, el premi extraordinari és per la doctora Gemma González Ortiz. Sí, pel programa de doctorat de demografia, el premi extraordinari és pel doctor Carles Millàs Castellins.
Magnífica rectora, señores, señoras, familiares y compañeros. Es para mí un honor estar aquí en representación de los doctores que recibimos el Premio Extraordinario de Doctorado y de quienes reciben el título de doctor. Estamos aquí porque no nos dimos por vencidos, a pesar de las posibles dificultades, inconvenientes y fracasos, e incluso los temores. Sin embargo, creímos en nosotros mismos. A ello se debe a que nosotros nos encontremos en este lugar esta tarde. Y es de eso de lo que les voy a hablar, además de mi experiencia en el doctorado. Para la inmensa mayoría, la palabra doctor está directamente relacionada con los profesionales de la salud, cuyo papel principal es curar personas enfermas. Sin embargo, esta palabra implica mucho más que eso. También es el máximo grado académico al que podemos optar. Obtener el título de doctor es de por sí un reto para quienes decidimos afrontarlo y significa el comienzo de nuestra carrera académica e investigativa. La formación de doctores implica la formación de capital humano altamente cualificado, con habilidades para solucionar problemas reales que permitan el mejoramiento de la calidad de vida de las personas y el progreso de la sociedad. Los doctores que nos encontramos aquí hoy presentes hemos recorrido un largo camino para obtener este título. En mi caso,
Ese camino comenzó a 2.600 metros de altitud, en una ciudad sumergida en la cordillera de los Andes, Bogotá, Colombia, cuando decidí que quería ser doctora y que además quería hacerlo fuera de mi país. Fue así como obtuve una beca para el personal investigador en formación de esta universidad. Y entonces empecé un día de invierno indeciso, mapa en mano, extraviada como un niño que descubre por primera vez la calle, buscando en silencio estaciones de metro, trenes y buses, los cuales me llevarían a empezar mi ruta en la investigación y el desarrollo científico en Europa, en esta tierra de mágica arquitectónica, de sardanas, de mar, de olivos y de catalán. Y así caí en cuenta que estaba lejos de casa. En realidad fue un inicio duro, como siempre una primera vez, pero esta entre un grupo de compañeros y directores con otra manera de ver y expresar el mundo en general. El doctorado parte de una pregunta de investigación que a lo largo de un tiempo intentamos responder. En mi caso, esa pregunta estaba relacionada con una de las enfermedades infecciosas más importantes del mundo, la tuberculosis, de la que se estima que mueren cerca de 1,5 millones de personas cada año. ¿Y eso qué significa? Significa que durante lo que dura esta ceremonia podrían morir cerca de 300 personas. 300. Esta perspectiva me motivó pensando que mi trabajo sería un granito de arena. Y es así, con granitos de arena, como los investigadores, generamos conocimientos que pueden incluso cambiar el mundo en el que vivimos. Por eso quisiera citar las palabras del astronauta norteamericano Neil Armstrong: un pequeño paso para el hombre es un gran paso para la humanidad. Por otro lado, la investigación y sobre todo la investigación aplicada es a largo plazo. Se trata de la cuestión y no necesariamente de la respuesta. Pero parece que en el mundo en el que vivimos hoy en día no se trata de largos plazos. Queremos respuestas rápidas y, sin embargo, la naturaleza muchas veces no funciona de esa manera. Volviendo a la pregunta de investigación que tuve que responder en mi tesis, al final tuve que darle un enfoque diferente. Y esto solo fue posible con paciencia y pasión por lo que hacía. Esa pasión que es más fuerte que los recortes y los contratos precarios, producto de la crisis económica y social que actualmente nos afecta. Hacer el doctorado es una carrera de obstáculos y es aquí cuando es importante reconocer nuestras fortalezas y debilidades, así como rodearnos de un buen equipo de trabajo y de un director que nos guíe en este viaje y que confíe plenamente en nosotros. Algunas veces estas condiciones no se dan. Puede ser que diferentes personas, como algunos miembros de nuestra familia, nuestros jefes, nuestros amigos, puedan llegar a dudar de nosotros. Pero no hay que rendirse, porque el miedo y el fracaso no siempre son advertencias de que vamos por el camino equivocado, sino que pueden ser signos de que estamos en el camino correcto hacia el éxito. Por lo que el doctorado no es solo un reto a nivel profesional, sino que también lo es a nivel personal. Somos seres humanos y como tal tenemos altibajos. Podemos plantear hipótesis erróneas, experimentos fallidos, pero la clave está en no detenerse. Yo no lo hice, porque no importó lo difícil que fue enfrentarme al fracaso y lo peor de todo, a mis propios miedos. Sabía que tenía que seguir adelante y todo esto fue una de las experiencias más enriquecedoras de mi vida. Y lo curioso de todo es que en algunas ocasiones no fui consciente de la cantidad de habilidades que adquirí por el simple hecho de enfrentarme a tantas situaciones. Solamente lo valoras una vez que has culminado tus estudios y empiezas a poner en práctica los conocimientos que has aprendido en tu formación doctoral. Esto quiere decir que el acceso a la formación doctoral no solo nos deja conocimientos de tipo académico sobre una determinada disciplina, sino que también provoca la adquisición de conocimientos de vida y de nosotros mismos. Adicionalmente, a título personal y como extranjera, aprovecho la oportunidad para agradecer a la Universidad Autónoma de Barcelona y a sus directivas, cuerpo docente administrativo, por haber permitido formarme en sus aulas, haberme acogido en sus espacios. Para mí es y siempre será un orgullo haber adquirido los conocimientos concernientes a mi formación doctoral en una de las universidades de España y del mundo con mayor reconocimiento académico. Espero poder siempre aplicar diligentemente las enseñanzas adquiridas en esta institución y transmitirlas a otras personas. Y a ustedes, agradezco su presencia y compañía en este acto que para nosotros los doctores representa el fin de un camino académico y el inicio de otro con matices más profesionales. Magnífica rectora, señoras y señores, familiares y compañeros, pueden sentirse orgullosos de que sus seres queridos reciban el título de doctor
o premio extraordinario de doctorado en esta apacible tarde de mayo. Para terminar, quisiera citar la frase del discurso de graduación que recientemente el famoso comediante norteamericano Will Ferrell dio en la Universidad del Sur de California. Confía en ti. Sigue lanzando dardos sobre los dardos. No escuches a los críticos y lo descubrirás. Muchas gracias. Programa d'Arqueologia Prehistòrica, Buca Caja. Programa d'Arqueologia de Biologia i Fisiologia Vegetal, Sílvia Pujols Golfares i Berta Gallego Páramo. Programa de doctorat de Bioquímica, Biologia Molecular i Biomedicina, Elena Andreta, José Antonio Blanco Barrera, Gràcies, Miret.
Daniel Chus Peters, Carolina Margarita González Ramírez, Antoni Vidran Vicente, Tomás Pérez Fernández, Joan Puigre Rifà, Gemma Ufarte Julien. El programa de doctorat de Policia de Restres, Marcos Fernández Martín. El programa de doctorat d'Economia Aplicada, Adriana Oixi Quintana. I per l'Economia, Organització i Gestió, Pau Turón d'Or. Pel programa de doctorat d'Enginyeria Electrònica, Simone Supanelli. Pel programa de doctorat de Filosofia, Josep Cruza Capell i Carla Isabel Velázquez Vidal. Pel programa de doctorat de Geografia, Miguel Ángel Tercera Ètica. Pel programa d'Història Comparada Política i Social, Eduardo Descalzo Bustos. Programa en informàtica, Rubén Martínez Vidal, Javier Sanadera Martínez, Cristian Estefan Tana, Sergio Vera, Sergio Vera Hernández. Pel programa de doctorat en immunologia, Massimiliano Baratelli i Eva Carolina Vallès Vidal. El programa de producció animal,
Saray Córdoba Terreros y Gemma González Esquiv. Pel programa de Psicologia Clínica i de la Salut, Raül Vilagrat Ruiz. Ah, sí? Pel programa de Psiquiatria, Ignasi Gros Bogart, Maria Elena Huerta Ramos, Roberto Sánchez González i Roberto Sánchez González. Pel programa de Percepció, Comunicació i Temps, Jordi Milloro Amigol. Pel programa de Psicologia Social, Paula Begoña González Ros. Pel programa de Clínica, Lídia Cristina Ferrer Cáceres, Silvia Curado Hidalgo, José María Muñoz Martín, Víctor Sánchez Barberín i Aldana Alina Calderón. Noemí Acedo Alonso, Ada Cruz Tienda i Sigurd Sartica. I finalment, personal de preparació i estudis interculturals, Osten Atzen, Judit Figuerola Pérez, Bojana Corachelli i Gustavo Quinta Céspedes. Realment és una cerimònia que acaba però comença una nova etapa. En nom de la Universitat Autònoma, a tots i a totes i a les seves famílies i als seus amics que estan aquí present, gràcies perquè heu aportat, són grans de sorra però sumen un a un i per tant gràcies per la vostra feina feta en aquesta casa i com ja us han dit tots, ho recordem de nou, aquesta és casa vostra i serà sempre casa vostra. Per tant, per acabar l'acte, el cor de l'Autònoma, però haureu de cantar tots junts, ho cantem molt malament i fem molts galls, no patiu, no patiu, però cantarem el Gaudeamus i per tant el cor de l'Autònoma ja es pot incorporar. En acabar el Gaudeamus hi haurà un petit refrigeri i per tant, vull dir, ens traslladarem a fora i ja donarem per concloure aquest acte que per cert és molt i molt emotiu. Abans d'anar al refrigeri farem una foto de grup i si algú vol alguna foto més personalitzada. Gaudeamus igitur Jubeles cum somnus, gaudeamus igitur, jubeles cum somnus, pos jocundam juventutem, pos molestam senectutem, nos habeitumus.
viva l'Acadèmia, viva professores, viva mestres.